Hi, my name is Silvia and I'm 21 years old. Jo allà espero doncs, millorar el meu anglès, sobretot el més col·loquial, que és el que et servirà més per anar per la vida. Silvia, what was your reason to make this picture in this particular way? Me'n vaig a Hassel d'Erasmus, que està a Bèlgica, durant mig any. Aviam, el mite Erasmus Festa és veritat, però no és només això. Són les 6 de la tarda i acabo d'arribar a la KS51, la meva nova residència, on com viuré aquests pròxims mesos. La veritat és que estic cansadíssima, no m'ha rebut ningú, així que vaig una mica perduda. Des de les 6 del matí que no he menjat res, perquè és que estava sola, no podia abandonar les maletes i estava tan estressada que bueno, he fet de tot menys menjar i beure. Em fa molta pena pensar que d'aquí 2 mesos ja no estaré a Hassel, que ja no tindré aquestes persones tan importants que he conegut al meu costat, perquè una cosa que té l'Erasmus és que les relacions avancen d'una manera molt ràpida i molt intensa. Yeah, yeah, yeah. Thank you.